Bona tarda. Comencem una nova edició a Ràdio Sant Feliu de 21 Electes, un espai mensual d'entrevistes amb els regidors i regidores de l'Ajuntament de Sant Feliu. Amb aquest programa busquem descobrir el vessant més personal de les persones que van ser escollides per la ciutadania a les darreres eleccions municipals. En aquest ja cinquè capítol de 21 Electes hem convidat a la Núria Carrera Jiménez, regidora per Tots Som Sant Feliu, i la Núria Carrera és actualment la regidora de Solidaritat i Agermanaments. Bon dia, Núria. Hola, bon dia i bona tarda. Bon dia, bona tarda, estem aquí al migdia. I benvinguda a Ràdio Sant Feliu, que és la primera vegada que ens has dit que visitaves els estudis, no? Sí, és la primera vegada. Moltes gràcies per convidar-me. Perfecte, doncs anem a conèixer-te una miqueta més. Vas néixer a Sant Feliu, ets santfeluenca, eh? Sí. A tope. Vas néixer un 7 d'agost de l'any 73, sí. Que era molt jove. Ets mestra i logopeda. Ets diplomada en Magisteri d'Educació Primària i Postgrau en Educació Infantil a la Universitat Ramon Llull. També té un postgrau en audició i llenguatge i logopèdia a la Universitat de Barcelona i actualment ets mestra de primària aquí a casa nostra, al Pau Vila. Uh-huh. Ets regidora de l'Ajuntament de Sant Feliu des de l'any 2019 i actualment, com dèiem abans, ets la regidora de Solidaritat i Agermanaments. Núria, per què vas decidir entrar en política? Doncs ben bé no ho vaig decidir, va ser una casualitat. Jo era mestra, com sóc ara, i en Jaume Manyoses, que era molt amic meu, amb el qual li tenia i tinc molta confiança, doncs bé, un dia em va començar a proposar, i a tu no t'agradaria, i Núria, i tal... Què creus que va veure en tu per proposar-te entrar en política? Bueno, jo suposo que em preocupa Sant Feliu, em preocupa el futur. Estic molt posada amb les escoles de Sant Feliu, he estat a diverses escoles, llavors les conec bastant. Mm. Conec a moltes famílies, també. El fet d'estar a escola fa conèixer molt a les famílies, els nens, l'ambient que hi ha, no? entre els nens i les famílies. I bé, bueno, m'ho va proposar i m'he canviat. Ho vas decidir ràpid o vas trigar molt temps en decidir-te a entrar al món de la política o més o menys? Quan... Pues no vaig trigar gaire, perquè potser em va agafar un moment de la vida que ja, bueno, portava molts anys fent classe i de més, i de tant en tant necessites un revulsiu a la vida, que et faci fer coses noves, i potser en aquell moment era el moment idoni per començar a fer una cosa nova. I el meu fill també era més grandet i tal, tens més llibertat. Vegades, i, bueno, és el moment, a vegades passen les coses, no?, en el moment que han de passar, no? Pues també. Sí. Em vaig animar. Perquè tu vas entrar a Tots Som Sant Feliu com independent, no sé si encara ho ets. Sí, encara ho soc. Uh-huh. Recordes que volies ser quan eres petita? Ja volies ser mestra? És una cosa molt vocacional. Pues de veritat que quan era petita sí que jugava a mestra, suposo com totes, una mica. Sí que, però... A mestres i infermeres, les nenes. Sí, bueno, jo jugava més a mestres, infermeres no tant. Però tampoc no ho havia plantejat. I després ja quan estava a l'institut i... Bueno, ja em vaig a caminar cap aquí i bueno, jo estic molt contenta. I la meva vida és... Sí, a l'hora d'escollir els teus estudis, no, quan arriba aquell moment tan rellevant, no, per tots els adolescents que han de decidir quina carrera faig, tu ho tenies clar. Jo ho tenia clar, sí, no vaig dubtar, ho tenia molt clar. Uh-huh. I no m'empenedeixo, estic molt contenta perquè m'agrada molt la meva feina. Penso que he disfrutat molt i continuo disfrutant i espero disfrutar-ho molt de temps. M'agrada molt i penso que va ser una tria molt bona. Que portes molt temps fent-la, Pues, encara que ets molt jove, però... Bueno, 30 anys farà 30 el setembre, anys. Ja. Uh-huh. I abans de ser mestra havies treballat en un altre lloc o recordes aquelles feines que tens quan estàs estudiant o... Sí, bueno, com tothom una mica va començar fent algun cangur, algun repàs, no? Allò que... Però així, feina així, amb un contracte i de més, doncs vaig començar amb una botiga d'aquí, Sant Feliu, que és molt coneguda, suposo, per molta gent, al Plat de Festa, sí. I vaig començar a treballar allà els caps de setmana i vaig estar a temps, mentre estudiava, vaig estar tots els anys que estudiava, vaig estar allà treballant. Bueno, això també dona... És molt aprenentatge, treballar amb el públic i tot això, no? Suposo que això també ajuda per la carrera política, potser, no? Bueno, i també... I per el desenvolupament personal, no?, també, quan ets jove. I jo crec que el treballar cap de setmana, que després vaig trobar una altra feina pels dies de cada dia, també aprens a saber el que valen les coses, no? A treballar i a guanyar-t'ho tu. Uh-huh. Tinc entès també que vas fer teatre al centre parroquial i que et va agradar molt, Sí, vaig fer dues obres, però, vamos, d'amateur total, sé que artista no ho seré mai. No se sap mai. Bueno, ho vaig fer perquè m'ho passava molt bé, ho vaig fer amb un grup d'amigues, va ser una experiència estupenda. Què vas aprendre del teatre? Perquè s'aprèn molt, fent teatre. Què vas aprendre?
és a parlar, per exemple, a projectar la veu, que això és important, no? A la meva feina és molt important, no? El fet de projectar la veu i parlar fluix, perquè no, per no aixecar la veu. I bueno, això de parlar en públic, la por, no me l'ha tret del tot. Encara però, que hagis fet teatre, sí, et costa, no? Però sí, em va agradar molt, sí. Sí, perquè vas anar amb unes amigues, no? Vas una mica així de, anem a fer una activitat, sí, no? Sí, perquè, vinga, anem a fer una obra, vinga, va, i les així que tenia més en venta, va, jo busco un director i tal, i busquem una obra de teatre, i bueno, em vam fer una i després em vam fer una altra. Te'n recordes de quines obres eren? Sí, van ser la primera... És xulíssima, aquesta va ser molt xula. Va ser Les amargues llàgrimes, de la Petra Boncan, i la segona, Revolta de bruixes. I vas al teatre habitualment? O sigui, t'agrada veure obres de teatre sí aquí a Sant Feliu? Sí que m'agrada. Aquí a Sant Feliu sí que hi vaig, a fora, a Barcelona, hi vaig menys, no? Perquè és que no tinc gaire temps per fer moltes coses, però, però m'agrada. Quines són les teves fortaleses? A veure, les meves fortaleses, jo diria que sí que sóc una persona treballadora de sempre, he treballat molt i no m'agrada deixar les coses a mitges. I m'agrada fer les coses quan abans millor. Jo no sóc d'última hora. Això de la procrastinació, no? Deixar-ho per últim. No, no, no. Jo deixar-ho per demà, deixar-ho... No, no, no. Les coses s'han de fer quan abans millor perquè no podria anar a dormir i deixar-me coses per l'endemà. Jo deia, demà al matí ho faig. No, no puc. M'aixecaria a les dues del matí i ho faria. També s'han dit que ets una mica caparruda. O sigui, quan té un objectiu, sí. Fins al final, eh? Sí. Bueno, penso que això és una... part bona, una part dolenta, no? Però també una part bona, no? Perquè quan vull una cosa, a vegades no l'aconsegueixo, no? Evidentment, no? Però lluito per aconseguir-la. No t'agrada deixar les coses a mitges, no? No, gens. I debilitats? Quines diries que podrien ser? Debilitats és que m'agrada controlar-ho tot bastant. O sigui, a mi... les coses així que venen de sorpresa o, bueno, això ja ho farem, i com ho farem? Bueno, això, tranquil·la, ja veurem com ho fem. No, no, ja veurem, no. O sigui, m'agrada... Concreció. Si anem a sopar, on anem? A quina hora, no? Sí, quan bueno, som? Això encara, no? Que això, que, pues, que m'és igual, després no? Després parlarem dels viatges, et preguntaré, si és de les persones que la planifica molt, i suposo que em diràs, no? No, pare, bueno, després no, ho parlem, després no, ho parlem. No. Sí, controla les coses, no t'agraden les sorpreses, planificar-ho... Sí, les sorpreses de que em canvien la meva estructura, la meva... em costen una mica. Potser és de les persones que encara porten una agenda de paper? I paperets. I paperets? I paperets, allò, per recordar-me coses. A la funda del mòbil a vegades porto paperets i coses, sí. Molt bé, parlem de Sant Feliu, com hem dit abans, tu vas néixer aquí a Sant Feliu, ets santfeluenca. Tens un racó preferit de la nostra ciutat? Doncs, com a racó preferit, doncs, a veure, a casa meva estic molt bé, la veritat, però com a racó preferit jo diria doncs, que per aquí, al centre, a la plaça La Vila, tota la part del centre, més que res perquè, ja no pel lloc, sinó per la gent, no? Perquè conec bastanta gent i és maco passar per allà perquè trobes a la gent, parles, et saludes, i això d'estar en un lloc que conec la gent a mi m'agrada. Sí. I suposo que també el fet de ser mestre també et coneix molta gent, no? Perquè amb 30 anys, imagina't la quantitat de famílies de pares, mares, de nens, nenes que, que han tingut tracte i que segur que, no? que et saluden, Núria, no? Sí. Sí, alguns ja són molt grans, eh? Alguns fins i tot em sap molt de greu perquè, clar, els nens canvien molt, no? I després pel carrer a vegades em saluda algú i dic, ai... Era o no era? Perquè canvien tant i les nenes i a més que a vegades no els conec, em sap greu, no? Perquè, clar... És això és difícil, no? Perquè a vegades no, és, bueno, és impossible recordar-se tots els cognoms de tots els alumnes, no? I quan ve algú i et saluda, clar, ells se recorden tots de tu, però... Però jo, és més complicat, no? El nom em costa una mica més, però de seguida els situo i... A vegades els mestres, algun amic mestre que tinc, diu, em recordo més si són germans, per exemple, no? I sé que hi ha dos o tres germans, llavors és més fàcil de recordar el cognom. A vegades, perquè és complicat, no? És que és o pels amics, no? Mm-hmm. Que deies, planito de tal, manganito de tal, no deies, vale, perquè ja es relacionava sempre. Relació. Sí. Per exemple, un cap de setmana que estàs a Sant Feliu, que, on aniries? Què fas habitualment? Quedo amb els amics. M'agrada quedar amb els amics i sopar. Ens reunim en una casa o en una altra. Pues, sí, per Sant Feliu o bé surt o fer un cafè o quedem per sopar. O de l'activitat cultural, sí. No sé si vas al cine baix, per exemple, a veure alguna pel·lícula. Alguna vegada, o al teatre, també. Sí, si no necessites sortir de Sant Feliu per passar el cap de setmana, no? No, la veritat és que no. Molt bé, parlem de les teves aficions, què t'agrada fer en aquest
poc temps lliure que et queda? Sí, la veritat és que tinc molt poc temps perquè, clar, treballo a l'escola tot el dia i després vaig a l'Ajuntament i tinc poc temps, però a mi m'agrada llegir. M'agrada llegir i quan puc al cap de setmana, doncs, escapar-me a la muntanya i caminar per la muntanya. Això m'agrada molt. És, no sé, m'omple molt. Caminar per la muntanya. Et relaxa molt. M'agrada molt. Cada cop vas a la muntanya, cada, no sé, un cop al mes o, bueno, quan... Bueno, depèn, abans, no? Anava més, abans anava més, ara vaig poquet, no? Uf, sí, un cop cada mes, mes i mig, dos mesos. Llegir, has dit que algun tipus de literatura especial o t'agrada un tipus de literatura per evadir-te o ets de les que els agrada els llibres històrics? Pues, mira, a mi m'agrada molt llegir i m'agrada tot, depèn del moment que estigui. Hi ha moments que necessites llibres pues, més profuns, més que et facin pensar i reflexionar. I en canvi, hi ha moments que dius, és que no sé, tinc prou coses al cap i ara necessito llibres pues, més lleugers, no? Que si el deixo i en tres dies no llegeixo, no passa res. Després el tornes a agafar i et tornes a posar. Saps? És, depèn del moment. Llegeixo de tot tipus de llibres, eh? Llibre de paper o llibre digital? Digital. Digital? Sí, tinc un e-book i el tinc sincronitzat amb el mòbil perquè si un dia doncs, he d'agafar el tren o vaig al metge o, i tinc una estona que no tinc res, agafo el mòbil i puc llegir. Molt bé. Tens alguna cançó que hagi marcat, no sé, un moment especial de la teva vida o...? A veure, o sigui, cançó... No. A mi m'agrada la música dels 80, dels 90... No sóc molt moderna en aquest sentit, la veritat. No gaire. I el rock català, no? Em el rock català m'agrada, també, sí. T'agradava? Dels 90, eh? Dels 90. Sí, estic passada de moda, eh? Una mica amb aquest aspecte. Estem sentint... A veure si ho reconeixes. Rere el vidre entre l'art. Sí. Sí, sí, m'agrada, m'agrada. T'agrada, no? Aquest sí. Seria l'estil, més sí. O menys. Sí, aquest és el meu estil. Bueno, som cançons que ens han acompanyat, no?, durant la nostra... Bueno, no m'agrada dir joventut, perquè encara som joves, eh? I tant, i tant, que la joventut passa i la joventut... No, es queda. Es queda, no? No passa, es queda. Però aquí hi ha cançons que, bueno, almenys et provoquen, no?, una certa emoció, en aquest cas, doncs, alegria o de motivació. Perquè tu ets de les que escolta música, per exemple, quan està fent alguna activitat a casa... Necessites, tu escoltes música cada dia, per exemple, no. Fent coses de casa o escrivint o treballant, no. Per exemple, no? No, o sigui, no, i treballant encara menys. O sigui, jo mai he estudiat amb música, hi ha gent que estudia amb música, jo no puc, jo haig d'estudiar amb silenci. I jo, quan estudiava, i vaig fer les oposicions i tot, jo anava a la biblioteca per tenir silenci, perquè a casa hi havia soroll, necessito silenci. A casa, si estic fent alguna cosa, a vegades, pues, bueno, sí, a vegades poso la ràdio, poso les notícies, això, això ho poso més que no pas música. Però no, hi ha gent que, no sé, s'aixeca pel matí i el primer que necessita... Jo les notícies. M'aixeco i poso les notícies. I les van repetint, a vegades faig la mitja hora, continua repetint i, bueno, jo, pues, és igual, la torno a sentir perquè potser en aquell moment no estava molt pendent i torno, i a les notícies. El que sí que no t'agrada és el reggaeton, eh? Això m'han dit. No, gens. No, a mi no. Mira que ja portem anys, amb el reggaeton. Semblava una moda que passaria, però... Bueno, és, a veure, no ha d'haver-hi gustos per tot, no? Clar. Suposo que els teus alumnes sí que escolten molt i potser sents, no?, que entre ells tenen converses relacionades amb músics o amb bandes... Que... Sí, bueno, són petits, encara, són petits. Però bueno, els agrada molt la música i quan els hi poso música, es posen, sobretot les nenes, els agrada molt, sí. I si parlem de cinema, alguna pel·lícula o algun tipus de pel·lícula que especialment t'agradi o l'última pel·lícula que hagis vist al cinema? O... Mira, pues, així per parlar de pel·lícules, et diria... A mi m'agradava molt l'Indiana Jones, sí. M'agradava, molt. El Harrison Ford o, o el personatge de l'Indiana Jones? A veure... Harrison Ford bé, no? Però l'Indiana Jones... L'estem sentint. Sí. La deixem una estoneta. És que la... La música de John Williams, eh? La música ja t'entona, sí o no? La música... És que el compositor d'aquesta extraordinària, per mi, banda sonora, és el John Williams. Sí. És l'autor de La Guerra de les Galàxies, Tiburón, E.T., Superman, Indiana Jones, Parc Juràssic, La Llista d'Schindler... Bueno, és un clàssic. Una passada, sí, sí. Has vist l'última pel·lícula de l'Indiana Jones, que és la que marca el final de la història? Sense fer spoiler, bueno, què et va semblar?
Bueno, creus que s'ha tancat la història com, vale, com es mereix sí. el personatge? La penúltima ja no em va agradar tant. A mi m'agraden les primeres, no? Sí. Les que deies, oh, una altra pel·li al cine, i que eren les primeres. Però, no sé, potser el tenc tan idealitzant, sí. no, que aquesta última pel·lícula dius, bueno, ha baixat una miqueta. L'he vista, perquè, clar, l'havia de veure, clar. Evidentment. I no sé què t'ha semblat, perquè recordo amb aquesta última pel·lícula, el Harrison Ford ja té certa edat, no? Ja bueno, gairebé als 80, i no... Sí, sí, als 80, 80, per aquí va, sí. I, bueno, no volem desvetllar molt, per qui no l'hagi vist, però gran part de la pel·lícula està digitalitzada, de manera que la cara del Harrison Ford és la cara de que tenia... a les primeres pel·lícules, no? Sí, és que, clar. La màgia del cinema, eh? Té una edat, ja. La màgia o la trampa, ja, perquè no sé si és màgia o és trampa, no? Bueno. Això de la intel·ligència artificial... Clar, és que l'home això... té una edat, no? Evidentment, no? Com tots, ens hem fet grans. I la Guerra de les Galàxies, perquè també sortia el Harrison Ford, també sí. t'agrada... m'agradava perquè era, bueno, pues quan era petita eren els booms de cinema, bueno, que anàvem al cine, la música eh? També de la sí, Guerra de les Galàxies. Però eren les pel·lícules que anàvem al cine i fèiem hores i hores de cua, sí o no? Oi? I eren, bueno, no hi havia tantes pel·lícules com ara, era la Guerra de les Galàxies i tot, ja anàvem. Bueno, fèiem aquella cuada. Sí. I a part també t'agraden les pel·lícules de la Segona Guerra Mundial. Bueno, això ho comentàvem, no? Sí. Que hi ha pel·lícules, no?, que m'han marcat, i una d'elles és que fa poc que la vaig tornar a veure, no? Va ser El nen del pijama de ratlles, sí. que em vaig llegir el llibre, sí. i el llibre, bueno, me'l vaig llegir, vamos, en un matí, eh? Perquè és un llibre que t'enganxa molt i t'esgarrifa, no? I t'esgarrifa perquè... bueno, et fa veure, pues, una part de les guerres que a vegades la tenim oblidada, no? Com és la part dels nens, no? Sí. Que ells estan allà, que veritablement no entenen el què, que per ells no són uns protagonistes que ells no volien ser, que tampoc no entenen què passa, com a La vida és bella. Això t'anava a dir, té molta relació, no? No, com el exacte, pare fa... Exacte, bueno, que fa que el nen s'ho passi... dins de la seva fantasia. Com si fos una aventura, no? Com dins, si fos una aventura el que estan... Sí, dins de la seva fantasia, no? I dius, quants nens, no? N'hi ha així que l'aventura, pues, acaba bastant malament, no? Mm-hmm. Alguna pel·lícula que hagis repetit diverses vegades seria aquesta de La vida és bella o alguna... Sí. O l'Indiana... Bueno, si per exemple, ara... arribes a casa per la nit i posen Indiana Jones, la tornaries a veure? Sí, tornaria a veure Dirty Dancing. Sí, tornaria a veure, bueno, d'aquestes pel·lícules que dius, buah, estic cansada, vull relax, i com que, bueno, també me la sé. Els però... clàssics, eh, dels 80. Sí, sí. T'agrada viatjar? Recordes algun viatge en especial? Bueno, viatjar m'agrada molt, molt. I viatges, bueno, hi ha... diversos tipus de viatge, no? Segons, per exemple, jo vaig fer un viatge meravellós, no? Quan em vaig casar amb el meu marit, que vam a l'Argentina, va ser un viatge que, a més, el vam agafar a última hora i en plan així, bueno... És estrany, amb el que tot t'agrada planificar. Sí, però va ser una mica així i va ser... meravellós. També, mira, amb els viatges no planifico res, perquè mira, un altre viatge que va ser molt, molt xulo, va ser un Interrail que vaig fer amb dos amics i amb la meva germana, i va ser posar-nos una motxilla, comprar un mapa ben gran d'Europa i dir adéu que marxem. Vull dir, allò sí que no estava re planificat. Aventura total, no? No sabíem ni on cauríem. Va ser el viatge d'aventura de per si. I ara, pues, bueno, tampoc no viatjo molt, no? Però... bueno, no viatjo molt. Tant en tant. Sí, no? Faig viatges amb dues amigues, dues companyes d'una escola que vaig tenir, dues mestres també, que de tant en tant, si pot ser cada any o cada any i mig o dos anys, com a molt, fem un viatge d'aquests de teràpia. De teràpia, no? Un viatge de teràpia, sí, que marxem d'aquí rient i parlant i parlant i tornem encara rient i parlant i no hem parat en tot el viatge, no? Són aquelles coses que recomanen. Potser el destí no és el més important, no? És la companyia, en aquest cas. Sí, sí, sí. És la, perquè, a més, bueno, pues, ens portem molt bé, no tenim cap problema i allà on anem és... on anem aquí? Doncs pues bé. Anem cap allà? Doncs pues bé. Dinem aquí? Doncs pues també. I, bueno, tenim molt bona entesa i ens ho passem molt bé. Són uns dies només per vosaltres, no? I això, de tant en tant, eh? És millor que un psicòleg, allò. És meravellós. Llavors, la pregunta aquesta de si planeges amb antelació els viatges, dius que normalment a no. A veure, sí que aquests viatges es planegem amb molta antelació,
però... Més que res per quadrar les agendes, perquè ara és tan difícil, quedar amb els amics, que tothom té... Exacte, sobretot amb mi és molt difícil quedar amb mi. Ara mateix jo ho entenc que és molt difícil. Però a mi m'agrada controlar molt, però de les tres que anem hi ha una altra que encara és molt pitjor que jo, que és la que organitza tot, i ja li diem, sí, home, sí, el que vulguis ho farem. I confiem perquè sempre ho ha encertat i ho ha fet molt bé, molt bé. O sigui, tenim confiança plena amb ella. Perfecte. Quin és el teu racó preferit del món? Pues així com a racó, el que m'agrada molt anar, i puc anar, és a un poble molt petit, del Prepirineu, del Berguedà, que bueno, és un poble molt bonic. Com es diu? Es diu Sant Jaume de Frontanyà, i és el poble al que anem a la muntanya, que bueno, no hi ha res per anar a comprar el pas, a agafar el cotxe, vull dir, allà no hi ha res. Hi ha... La tranquil·litat. Absoluta, no? Sí, hi ha... El que més valoro és el poble, l'entorn, i bueno, uns veïns que tenim allà, que tenim molt bona relació amb ells, és una família a la que tenim molta amistat, no? I poder anar a voltar amb ells, i m'agrada molt. Molt bé. Hem parlat de música, hem parlat de cinema. Un llibre que recomanaries? O un llibre que t'ha agradat molt? A veure, m'agraden els llibres de la Dolores Redondo, la trilogia del Baztán, m'agrada molt, de la Julia Navarro, Digue'm qui sóc, es diu, oi que sí? És que al llegir ara mi book, no pensis que no te'n recordes. No tens tan present, com tens la portada del llibre. Exacte, que llavors la llegeixes sempre i pues, aquest llibre em va agradar moltíssim, del Noah Gordon, el metge, el xaman... Aquest llibre... La sospita de la Sofia, no? Em vas dir també. Aquest, sí, em va agradar molt. El coneixo jo, aquest llibre. No? La sospita de Sofia, sí, de la Paloma Sánchez. Que és un thriller o així, o és una novel·la negra? No, és de la Segona Guerra Mundial, també. Ah, bueno, compte. I, bueno, el recomano. A mi em va agradar molt. Perquè, bueno, és d'aquells llibres que comences a llegir pensant, és que no sé què llegir, no? I tens aquell que et diuen, aquest està bé. I dius, bueno, doncs el llegiré per llegir allò un estiu i vaig començar i em va agradar molt. Sí, el recomano. No és tan conegut com els altres. Sí, per això. El recomano aquest. Una figura històrica que t'hagi marcat? A veure. O algú que tu tinguis com a referent? Això no sabria dir-te. No sabria dir-te. Mira, saps què? Et diria la Rosalind Franklin, saps? Que la descobridora de l'ADN. Una mica, doncs mira, per posar-la una mica en valor, saps? Les dones científiques, que tan amagades han estat. La pobra es van endur el Premi Nobel, dos que van presentar el seu treball, i ella, pobra, va quedar una mica per darrere sense conèixer tant el seu nom, no? Tantes... dones que han hagut així, no? que han quedat com molt tapades, amagades, o també pues, pensar, no?, en tantes dones, no?, que van lluitar per les seves famílies pobres sense tenir res, i gràcies a elles estem nosaltres aquí, no? Però si no fos a nosaltres, potser no estaríem... O les dones que van lluitar en favor del sufragi femení, per exemple. Jo, per exemple, quan l'altre dia, no?, que vam tenir eleccions europees i quan veus que hi ha dones que no voten, a mi especialment em fa molta ràbia, no? Perquè dius, les dones hem lluitat tant... Per poder votar, que hem de votar. Exacte. Els homes també, però les dones encara més, perquè hi ha dones a la història que s'hi van deixar la pell. Exactament, que amb la seva vida han lluitat, no?, per aconseguir, no?, que les dones poguessin votar, doncs no li donem el valor que té, la importància que hi ha països on les dones no voten, vull dir, moltíssims països, no? Li donem... I a vegades hi ha coses que com que ja les tenim sí, sempre, no les valorem, doncs no les valorem com les hauríem de valorar. I ja per últim, Núria, com et veus d'aquí a 10 anys? Pues, no ho sé. Em veig allò pensant si em jubilo sí o no, no ho sé. Perquè ets de les persones que pensen jubilar-se, dius, ai, quan em jubili no m'agrada tant. Jo sempre ho dic. Perquè si t'agrada ser mestre, és motivacional. Sí, allà a l'escola, no?, que ara es jubila una companya, es diu, ara jo quan em jubili, jo també em vull jubilar. Però penso... I jo, jubilada, què faré? No pot ser, jo sempre vaig a tope de coses, de feina. I en parlo molt, però dic, ui, no sé pas jo si estaré allà fins l'últim dia a peu del canó.
De totes maneres, jo crec que les persones que som actives durant tota la nostra vida, quan arriba aquest període de la jubilació, encara som també actives, perquè hi ha tantes coses a fer. Això sí. A Sant Feliu, aquí. Això sí. Aquí a Sant Feliu, no? Que tenim tertúlies i ens visita moltíssima gent gran. Ara que estem celebrant la Setmana de Gent Gran, per exemple. Hi ha cursets, hi ha de tot. I fan activitats, i de seguida estan fent que sigui una caminada, que sigui un taller, que sigui... Jo m'apuntaria a tot. Per això dic jo m'apuntaria a tot. Coses per fer, si algú es troba bé de salut, que això és el principal, és està bé de salut. Espero estar la bé jo, gent gran, eh? No? És una nova joventut, vull dir, és que hi ha tantes coses per fer. Molt bé, doncs, Núria, moltíssimes gràcies. Bueno, a fins vosaltres. Fins aquí arriba aquesta nova edició de 21 Electes. Gràcies per acceptar la invitació de Ràdio Sant Feliu i per deixar-te que ens coneixem una miqueta més. Pues moltes gràcies a vosaltres. Bona tarda. Gràcies. Vinga.